Molt bé, moltes gràcies per venir en aquesta roda de premsa. Avui vos volíem informar de dos temes que creiem que tenen rellevància pública i social perquè la població pugui estar assabentada a través també dels mitjans de comunicació. Com sabeu, cada any hi ha un grapat de propietaris de la ciutat que tenen l'obligació de passar un informe d'avaluació dels seus edificis. Aquest informe és un element molt important per nosaltres, ja que garanteix poder fer un seguiment de quin és l'estat de tots els edificis allà on hi viu gent, per saber en quina situació està, tant en termes de seguretat de l'edifici, la seva estructura i la seva robustesa, per un altre costat també com està amb les condicions d'accessibilitat universal, perquè qualsevol persona amb una situació de mancança de mobilitat d'alguna de les seves parts del cos pugui accedir a tots els espais i a tots els habitatges d'aquell edifici, i per un altre costat quina és la seva situació amb eficiència energètica, que a dia d'avui, a més, és de gran actualitat per aquesta situació de crisi energètica i d'increment tan gran del preu de l'energia i, per tant, totes les passes que facem per millorar l'eficiència energètica dels habitatges i dels edificis, no només hi sortim guanyant a nivell ambiental, perquè reduïm les emissions de l'atmosfera, sinó també que hi sortim guanyant en la factura que ens arriba a casa nostra cada mes de gas, d'electricitat o d'altres elements energètics que tinguem a casa perquè necessitem menys energia per estar confortables a casa nostra. Per tant, aquests informes d'avaluació dels edificis són molt importants i cada any, segons la normativa que tenim aquí a Palma, els hi toca a un grup d'edificis concrets. Enguany, durant el 2022, han de passar aquesta avaluació tots els edificis que hagin estat construïts l'any 1972, però a més l'han de passar tots aquells edificis que varen ser construïts entre l'any 1931 i 1940. Aquest segon grup d'edificis és la seva segona volta. Fa 10 anys ja varen passar el seu informe d'avaluació i, com sabeu, cada 10 anys l'hem de tornar a passar per fer un seguiment de l'estat dels edificis. També vull recordar que aquesta obligatorietat d'aquests edificis que ara vos he comentat és obligatòria enguany, però qualsevol edifici que hagi estat construït un altre any, si vol presentar l'informe de manera voluntària, ho pot fer per poder anar a fer seguiment del seu edifici. Val? Perquè ens facem una idea de la magnitud, de la importància de fer aquesta avaluació i, per tant, de conservar bé el nostre patrimoni, tant per la ciutat com per la pròpia seguretat i benestar de les persones que hi viuen a de dins, enguany han de passar aquesta avaluació 3.132 edificis de tot el municipi de Palma. Per tant, estem parlant d'un volum important. Com sabeu, hi ha anys que han estat uns 10.000 edificis, n'hi ha d'altres anys que són uns 3.000 edificis. Això depèn precisament del volum de cada any, perquè hi ha hagut èpoques, hi ha hagut dècades allà on la ciutat ha patit un creixement de nombre d'edificis més important i altres dècades que no han crescut tant en nombre d'edificis. De dins enguany estem parlant d'aquests 3.134 edificis que l'han de presentar. Com deia abans, els diferents elements que s'avaluen en aquest informe són, per un costat, l'estat de conservació del propi edifici, això és un element important, a més, molt important per la seguretat de les persones que hi viuen. Això ens mostra també la importància d'aquest informe en quant a la prevenció. Hem de prevenir una mancança o una problemàtica més greu en els nostres edificis, per tant, si feim aquesta avaluació de manera periòdica, podem detectar alguna mancança de manera molt prematura i, per tant, actuar d'una manera més clara i més segura pels veïnats i veïnades. Aquest és un primer element que s'analitza. Un segon element són que complesqui les condicions d'accessibilitat universal, per tant, que qualsevol persona vagi en cadira de rodes, tingui una dificultat en el seu desplaçament o la seva mobilitat, pugui accedir de manera còmoda en els habitatges i a totes les estances comunes de l'edifici i, per un altre costat, la certificació d'eficiència energètica, com deia abans. Aquests són tres elements que són molt importants en aquesta avaluació, però, com dic, són cabdals a l'actualitat. No? A dia d'avui volem tenir edificis que siguin segurs,
que tinguin aquest requeriment d'accessibilitat universal i que siguin cada vegada més eficients energèticament. Aquests objectius els compartim, també els ha compartit la societat i hem d'anar avançant perquè amb aquests objectius millorem la nostra conservació del patrimoni, dels nostres edificis, del patrimoni de la ciutat i a més millorem, com deia, el benestar de les persones que hi viuen. Com he dit abans, enguany tenim aquest més de 3.000 edificis que s'han de presentar. A dia d'avui s'han presentat ja 540 informes d'avaluació. Estem parlant de que tenim avui, a dia d'avui enregistrats el 17% de tota la propietat, de tota l'edificació que s'ha de presentar durant enguany. Encara tenim 3 mesos, per això feim aquesta crida a la ciutadania, perquè durant aquests propers mesos totes les persones que tinguin una propietat en aquests edificis facin l'avaluació. Volem recordar que aquesta avaluació s'ha de contractar per part de la propietat, normalment és la comunitat de veïns, que contracta a un tècnic professional del món privat, això no ho fa l'Ajuntament de Palma, perquè faci aquest informe, i després aquest informe s'ha de presentar a l'Ajuntament de Palma, que se pot presentar mitjançant el registre electrònic o a qualsevol de les oficines d'atenció ciutadana. La data límit formalment és dia 31 de desembre d'aquest any. Sempre donem una certa flexibilitat perquè sabem que algú sempre, aquestes coses sempre s'esperen al darrer moment, com mostren les estadístiques, però que ho han de presentar en aquests propers 3 mesos. També recordar que hi ha està tipificada una sanció a les persones que tenen aquesta obligació de fer aquesta avaluació i no la facin, que aquesta sanció és de 1.050 euros per cada propietari, però quan s'obri l'expedient sancionador se fa un requeriment, una notificació en aquell propietari dient-li que si en els següents 2 mesos presenta aquest informe d'avaluació, aquesta sanció passa a ser de 150 euros. Com vos podeu imaginar, hi ha un volum important de propietaris que en aquest moment fa l'informe d'avaluació. Per tant, feim una crida a que tothom ho faci en temps i forma i així no haurem de posar cap expedient sancionador, els minimitzarem en el mínim, perquè després la majoria dels propietaris sí que actuen i fan aquest informe d'avaluació i a més han de pagar aquesta sanció. Per tant, tot el que ens puguem evitar en sanció serà molt benvingut. Aquesta és la informació que vos volíem donar. Per un altre costat, per fer aquesta crida en els ciutadans i en els propietaris, s'estan enviant cartes a tots aquests propietaris implicats, s'estan enviant 192 cartes a cada un d'aquests propietaris que han de fer els informes en els seus edificis perquè en tinguin coneixement de primera mà des de l'Ajuntament de Palma amb tota la informació detallada de com han de procedir per realitzar aquest informe i presentar-lo a l'Ajuntament en temps i forma. Com veus, som molt actius perquè els ciutadans coneguin quines són les seves obligacions, els seus deures per cuidar el seu propi patrimoni. Aquesta és la primera informació que vos volíem donar. I ara vos explico una segona informació. Demà a la Junta de Govern s'aprova la modificació del projecte per fer un passeig peatonal i un carril bici en el carrer Pere Sants Garau de Son Sardina. Com sabeu, aquest projecte és una demanda veïnal de més d'una dècada. S'hi va començar a fer feina la legislatura passada i ja teníem el projecte fet i aprovat, però malauradament aquesta crisi energètica a nivell internacional està provocant una inflexió molt elevada de preus i ha provocat que aquest projecte l'haguem de modificar arrel d'aquesta inflexió de preus i també hem incorporat algunes millores que ara vos ho diré aprofitant aquesta tramitació. El projecte ja està treballat, consta d'un passeig per a vianants i un carril bici que va a tot el llarg d'aquest carrer i així connectarà molt millor
el que és l'entrada del poble de Son Sardina amb la carretera de Vall de Mossa. I farem que aquest carrer, que és un carrer insegur per anar caminant o per anar en bicicleta o anar en patinat, ara sigui un lloc segur, a més, molt integrat a l'entorn rural que suposa aquest carrer. En aquest passeig hi haurà arbrat, que ja n'hi ha alguns elements d'arbrat que ja existeixen, i a més també hi haurà un enllumenat també adaptat en aquest entorn. I també el que és la pavimentació també és adaptada a un entorn rural. Per tant, el que volem és millorar la mobilitat i la connexió d'aquest entorn que era insegur per als veïnats, perquè els cotxes hi passen, i a més hi passen a una velocitat més elevada de la que s'hauria de passar, i per tant tindrem aquest espai de seguretat i a més un lloc ben agradable a nivell d'integració en el paisatge. Com deia, hem hagut de fer una modificació dels preus, que ara vos comentaré, però també hem aprofitat per incorporar una demanda que ens havien fet els propis veïnats, que era que al llarg d'aquest carrer hi hagués diferents pas de vianants que fossin elevats precisament per reduir, provocar una reducció important de la velocitat del trànsit en aquest carrer i que els veïnats puguin travessar el carrer amb seguretat i amb comoditat. I per tant s'incorporen una sèrie de pas de vianants a diferents punts al llarg d'aquest carrer perquè això quedi recollit i així se pugui executar en el marc de les mateixes obres que se faran. I per lo que fa a l'increment de preus, és un increment de preus molt important i això ens dona llum de lo que suposarà també aquesta inflexió a altres projectes que tenim a la ciutat, però perquè conegueu el detall d'aquest projecte, el projecte s'havia redactat i s'havia definit amb un cost de 315.000 euros i ara, amb aquesta modificació i aquesta projecció de la inflexió, ha pujat a 472.699 euros. Això significa un increment del voltant d'un 50% del pressupost o del cost que tenia inicialment. Perquè, com sabeu, hi ha hagut un increment molt important dels costos de les matèries primes per la construcció i també un elevat, s'ha incrementat el cost del transport perquè pugui arribar aquí a Palma tots aquests materials que no se trobin a Silla. Per tant, estem parlant d'un increment important, però que l'hem d'aprovar i com que és un compromís i una voluntat ferma d'aquest equip de govern de dur endavant aquest projecte, tindrà el seu finançament i se podrà executar. Ara hem aprovat el projecte amb aquestes modificacions. Amb un plaç de dies aprovarem els plecs per poder treure la licitació per aquests propers mesos poder adjudicar a una obra que pugui fer a una empresa perquè pugui fer aquestes obres i que comencin l'abans possible aquestes obres d'aquest passeig tan reclamat pels veïnats i que sigui una realitat. Vull recordar que les obres tenen un termini d'execució inferior a 6 mesos, per tant estem parlant que serà un projecte que els veïnats podran veure ja de cara a mitjan de l'any que ve en realitzat i el podran ja disfrutar. I aquesta era la informació que vos volíem donar.